guapes, què tal? Bueno, aquest tutorial és sobretot per les noies, el que us ensenyaré a fer ondes al vostre cabell, d'acord? D'una manera molt fàcil, la que sempre faig servir jo quan no tens temps, o quan tens temps i no ets gaire expert, doncs també ens servirà, d'acord? Espero que us agradi molt. El primer que farem serà ficar-nos un spray com aquest, que és un protector de calor, d'acord? Sempre que utilitzem les planxes, el secador, etc., ens hem de posar això, perquè si no ens farem malbé el cabell i acabarem com jo, que em vaig haver de tallar el cabell perquè me'l vaig fer malbé. Vale? I no volem això. L'únic que hem de fer és remoure una mica i ens les posem així una mica cap pel cabell. D'acord? Per tot arreu. I esperem una mica, l'airegem perquè s'assequi del tot. Vale, un cop tenim el cabell ja s'ha assecat, perquè això dura molt poc, o sigui, triga molt poc a assecar-se. Amb una gometa del cabell, ens agafem el cabell de manera que només quedin pocs cavallets aquí, com si haguéssim la primera capa del cabell, i a la resta li farem un bunyito. Vale? Un bunyito. I comencem amb les ondes. Agafarem un raspall del cabell i ens pentinarem tot el tros que anirem a planxar-nos. Un cop tenim el cabell ben pentinat, agafem la planxa, i en aquest cas tinc una GHD Gold, que va molt bé, la veritat, perquè serveix tant com per ondular-te com per allisar-te. El que n'hi ha que l'ho d'ondular no ho acaben d'entendre. Agafarem un tros del cabell, un trosset així petitet, com si haguéssim dos dits nostres. Agafarem la planxa i la posem al cabell. El que farem serà que mentre el portem cap a la punta, donarem una volta. Veieu? Ja tindríem una onda. Tot això jo tinc el cabell ja bastant ondulat, però bueno, per si volem ondular més. I repetim, agafem un altre tros de cabell petit, com de dos dits, posem la planxa en vertical i mentre arribem a la punta de la planxa donem una volta sencera. Veieu? El que us estic ensenyant és a fer ondes discretes, d'acord? Un altre dia, si voleu, us ensenyaré a rissar el cabell, que és una mica més complicat. Fiquem la planxa en vertical i donem tota la volta fins a arribar a la punta. Veieu? D'acord, segurament aquest tros el passaré a càmera ràpida, d'acord? Però primer us ensenyaré també a planxar-lo, perquè he pensat que igual algunes no sabeu planxar-vos el cabell i és algú que, bueno, té alguns truquillos que s'han de saber fer perquè si no igual ens el cremem. El més important a l'hora de planxar-nos el cabell és començar per l'arrel. Ficar la planxa horitzontal i començar per dalt de tot del nostre cabell, el cabell que ja ens hem pentinat abans, i ens hem ficat un spray protector i baixem a poc fins avall. Veieu? I així ens queda planxat el cabell. També agafarem un tros de cabell d'uns 2 dits de longitud i així aniríem planxant el cabell, d'acord? Tenim pressa, que ho fer com jo, però sempre és la gran fins a baix. Un truc molt important a l'hora de fer servir les planxes del cabell és tenir el cabell net i sense enredar. Si el tinguéssim enredat, el que faríem és acabar de trencar-lo, d'acord? Ens quedarien cabells aquí a la planxa. A mi m'ha passat, personalment, i és una desgràcia total. O sigui, també hem de mirar que les plaques de la nostra planxa estiguin en bon estat. Veieu que no hi ha cap marca? A vegades, si comencen a fer marques i tal,
és que ja les hauríem de canviar. Bueno, el que faré és passar ràpid tot aquest tros perquè arribem fins a la part del serrell, que la faig una mica llufanent, d'acord? I veiem com queda el resultat final, també. El tros que m'he planxat, doncs ara l'hauré de tornar a ondular. Every time that I look in the mirror, all these lines in my face getting clearer. The past is gone, it went by like dusk to dawn. Isn't that the way everybody's got the dues in life to pay? Yeah, I know nobody knows where it comes and where it goes. I know everybody says you got to lose to know how it goes. D'acord, un cop ja tenim fet tot el que seria la base del nostre cabell, és a dir, bueno, quasi tot el nostre cabell, vindria la part del serrell, que no la faríem igual perquè si no ens quedaria aquí un super ris i quedaria, bueno, a mi no m'agrada gaire com queda. El que faig en el cas del serrell és, m'agafo el tros que vull modelar i des de l'arrel fins al final l'estiro i quan arribo al final faig només mitja volta. Veieu? Llavors te'l reculls amb el que et queda el cabell ondulat i queda així. I a l'altre cantó doncs el mateix. Agafo el tros del serrell, estiro i només dono mitja volta. Bueno, aquest seria el resultat final del nostre cabell ondulat natural. No sé si el veieu bé. Però bueno, ja no ens hi tiraríem res més al cabell, perquè d'aquesta manera no ho faríem tan malbé, les ondes ens aguantarien tot el dia sense problema, jo sempre ho faig. I bueno, espero que us hagi agradat molt, que proveu de fer-ho i canvieu les fotos sobre com us queda, d'acord? Que em faria molta il·lusió. Us envio un petó molt gran.